Sabías que no le pongo la mano. No se me ve ahora. Merci. Yo casi no somos todos. Que se'ls havia fet, estan a prova amb el Benavent. Intentarem incorporar, si es pot, un o dos jugadors. Això ja vol dir que, per petit que sigui l'èxit, serà important. Penseu que sigui el més rentable possible, primer que tot a nivell humà i després a nivell de... quan se passa el balanç... Gràcies també està amagat. Eso ya es sí. Sí, bueno, hoy es el primer día de una temporada importante. Hoy empieza para Benavent una página histórica y espero que el libro que vamos a escribir a lo largo de todo el año pues tenga un final feliz. Sí, la veritat és que això del futbol pels directius no acaba mai, però aquí el que es tracta és d'intentar competir lo antes possible i planificar la pretemporada al màxim de bé i el dia 30 d'agost pues debutar, en aquest cas pues debutar a casa i una categoria nova per nosaltres, però amb molta il·lusió i amb moltes ganes de que comenci. Per un equip novell com nosaltres i per un club de Lleida assolir una categoria d'aquestes, l'important és no perdre la categoria, això és el més important, donar sortida a tots els jugadors que tenim de Lleida i intentar mantenir-la i fer el millor paper possible per deixar el nom del club i el nom de lo que és les comarques de Lleida el més amunt possible.